Avui estem a l'Artesà per presentar Èxtasi, que és el projecte anual del Teatre Cadix, i estem molt contentes d'estar aquí. El cor ve per té diverses artèries, aquest cor, no? Però bàsicament el cor és la paraula èxtasi, al final. No èxtasi la droga, que seria com el primer que pensaria qualsevol persona quan veu la paraula èxtasi, sinó el concepte d'èxtasi, la profunditat de la paraula èxtasi. Llavors començo com a investigar a partir del cristianisme, a partir de diferents religions, què simbolitza l'èxtasi i com l'entenem avui en dia, com entenem aquesta paraula. Llavors aquí em començo a plantejar coses com si jo he arribat algun cop a l'èxtasi, com si és possible sentir l'èxtasi en el segle XXI o com si l'èxtasi és anticapitalista o no ho és. Se trata de beber 3 cuartos de litro de aguardiente cada hora, durante varios días. Muchos éxtasis. Más de 2000. Hay imágenes grabadas de los hechos. A nivell de dramatúrgia jo sí que tenia molt clar que tot anava com es sustentaven les 7 morades de Santa Teresa de Jesús. Santa Teresa traça un camí per arribar a l'èxtasi i aquest camí és aplicable a tots els procediments. Quan comences a investigar i a aprendre te n'adones que tots els èxtasis tenen un procediment i que quasi bé tots aquests procediments estan estructurats en 7 parts, que això és molt curiós, el 7. I llavors ella ho estructura amb aquesta entrada, amb aquesta lluita, amb aquesta prova, amb aquest deleite, amb aquesta unió, amb aquest arrobo i amb aquesta cristificació punt omega. Ella ho estructura amb això. I llavors jo plantejo estructurar aquest espectacle en aquestes 7 morades també, que seran les que ens aniran donant informació del grup, d'en quin punt ha estat el grup, si estructurem tot el procés de creació en 7 parts, en quines han sigut els conflictes o quina ha sigut l'entrada. L'entrada seria el dia tal de maig, s'ajunten 20 i pico persones al Teatre Cadix per iniciar un procés de creació col·lectiva i la cristificació, diguem que seria la posada en escena al Teatre Artesà. Doncs a partir d'aquí hi ha un procés i llavors aquesta diguem que és la dramatúrgia a la qual s'aferra el projecte. A partir d'aquí jo començo a parlar amb cada membre del grup i me n'adono que de cop i volta apareixen històries personals a la qual, si hi ha algú que està iniciant uns tallers o està explorant la sexualitat sagrada i l'èxtasi sexual és un dels quals volem parlar, doncs tu te n'encarregaràs de parlar d'aquest èxtasi. Llavors, l'interessant crec que és d'aquest procés i de l'espectacle en si és aquesta búsqueda que té l'ésser humà per arribar en aquest estat. I també la frustració, el no poder arribar. És que potser no ho he aconseguit mai. Elena, LBDMSA, ¿dónde la puede comprar? És la primera vegada que dirigeixo alguna cosa i la presento en un teatre com l'Artesà i això emociona moltíssim. I no només m'emociona a mi, sinó que emociona a les persones del grup, que al final hi ha persones que era el seu somni poder actuar aquí algun dia. Ha sigut una passada, si t'he de dir.